Curs de valencià, H, Z. Dansa valenciana, B, de Barcelona, Ñ. Dansa, moviment, expressió corporal, P, de Portugal, Y. Esmalts, N, Y. Espanyol d'acollida per a persones estrangeres, L, C. Espanyol per a persones estrangeres, d'acollida, B, de Barcelona, F. Estimulació cognitiva, U, Y. Exercici suau per a la salut, L, D.